Aquest divendres s'ha celebrat al Parc de la Transsegre de Balaguer el Dia Mundial del Medi Ambient a la Noguera. La jornada es commemora el dia 5 de juny, però aquí a la ciutat s'ha decidit avançar 2 dies perquè així hi poguessin participar els escolars d'arreu de la comarca. En total hi han participat prop de 400 alumnes d'infantil i primària dels centres educatius de Balaguer i de municipis com Camarasa, Bellcaire, Vallfogona, la Ràpita o Menàrguens. Els actes han començat a 2:15 del matí amb l'arribada dels participants a la trobada i després de l'acte de salutació per part de les autoritats locals i comarcals, a les 10 del matí aproximadament ha tingut lloc l'activitat de reflexió grupal i a partir d'ara, com canviem el món? Es tracta d'una reflexió envers les petites accions que es poden fer per aconseguir un món més sostenible i que ha estat realitzat en to humorístic a càrrec d'un actor. Seguidament s'han fet diferents tallers de sostenibilitat i un mural col·laboratiu per celebrar la diada. Segons el director del Centre de Recursos Pedagògics de la Noguera, Eric Berga, l'objectiu d'aquests tallers és reutilitzar materials quotidians que tenim a casa i que els nens i nenes vegin de quina manera els podem reduir. Bé, doncs avui ens trobem aquí al Parc de la Transsegre a Balaguer, on estem commemorant el Dia Mundial del Medi Ambient. Se celebra el 5 de juny, que és aquest diumenge, però per motius obvis, dintre de l'horari, ho fem en divendres. Ens han vingut prop de 400 escolars de Balaguer, que són la majoria, però també d'altres localitats properes, com Bellcaire, Vallfogona, la Ràpita, Camarasa o Menàrguens. I la idea és, primerament hem fet, a part de la salutació, un petit acte de reflexió on ens ha sorprès un senyor que passava per aquí, el Ramon de Térmens, i ara fem l'estona per esmorzar i a continuació farem una sèrie de tallers. Aquests tallers, l'objectiu és reutilitzar materials quotidians que tenim a casa, intentar allargar-los la vida al màxim possible i sempre amb una pinzellada de reflexió, és a dir, que els infants vegin quin és el potencial que pot tenir cada material que utilitzem i de quina manera els podem reduir. L'activitat de Balaguer forma part de les actes organitzats en motiu de la Setmana de la Natura que se celebren a tot Catalunya.